Molt benvinguts a la secció Els laics parlen de l'Evangeli. Diu que en aquell temps Jesús recorria totes les viles i pobles, ensenyant a les sinagogues, anunciant la bona nova del regne i guarint malalties i xacres de tota mena. En veure aquella multitud de gent malmenada i desesperançada, com les ovelles sense pastor, se n'apiadà i digué als seus deixebles: La collita és abundant, però hi ha pocs segadors. Demaneu a l'amo dels sembrats que hi faci anar més segadors. Llavors Jesús va cridar als seus 12 deixebles i els donà poder de treure els esperits malignes i de guarir malalties i xacres de tota mena. I els feu aquestes recomanacions: aneu més aviat a les ovelles perdudes d'Israel. Pel camí prediqueu: el regne del cel és a prop. Cureu malalts, ressusciteu morts, purifiqueu leprosos, traieu dimonis. De franc ho heu rebut, doneu-ho també de franc. Avui Jesús explica el seu programa de vida. Explica què feia aquest evangeli de Mateu. Diu que Jesús recorria totes les viles i pobles i feia essencialment 3 coses: ensenyar a les sinagogues, anunciar la bona nova del regne i guarir malalties i xacres de tota mena. 3 coses molt interessants. Per un cantó, ensenyar. Per altre cantó, anunciar la bona notícia. I també, molt important, guarir, la guarició, a l'ajudar a les persones a recuperar la llibertat. I també veiem un aspecte important que diu que Jesús, en veure la gent malmenada i desesperançada com ovelles sense pastor, se n'apiadà. Se n'apiadà. Aquest verb, apiadar-se, vol dir que va sentir compassió, vol dir que va pensar que era necessari que tanta gent faltada d'esperança pogués tenir esperança. Per això diu que va dir als seus deixebles que la collita és abundant però hi ha pocs segadors. Demaneu a l'amo dels sembrats que hi faci anar més segadors. Per tant, avui en aquesta secció demanem a l'amo dels sembrats, a Déu Nostre Senyor, que porti més segadors, que porti més portadors d'esperança, que ajudin a gent i que vagin a trobar les ovelles perdudes d'Israel, com s'explica en l'últim paràgraf, i que prediquin que el regne del cel és a prop. Amb els deixebles els dona aquestes 2 instruccions: l'anunci de la bona notícia, el regne del cel és a prop, i l'aspecte de guarició: cureu malalts, ressusciteu morts, purifiqueu leprosos, traieu dimonis. I una última consideració: de franc ho heu rebut, doneu-ho també de franc. Aquest esperit de gratuïtat, l'esperit de Déu, que es dona sense res a canvi, ni econòmic ni de cap tipus, sinó fent-ho perquè és el mateix Déu qui guia a l'esperit a ser així. Per tant, demanem avui a l'amo dels sembrats que porti més segadors, que porti l'ajuda a tanta gent malmenada i desesperançada. Fins aquí la secció Els laics parlen de l'Evangeli.